Has de vigilar allà fora. Com? Vine, et curaré això del front. Seu, ara torno. T'he vist allà fora. No és bo que un nen estigui en aquell lloc. No és segur. Per què no? Han passat i passen encara coses estranyes. S'ha d'anar amb compte. No és bo tentar la sort. La sort? Sí. No hi ha que dar motius a la sort. Exacte. On són els teus pares? Visc sol amb la meva mare. Treballo a la ciutat. Fa poc que us heu traslladat? Sí. Com va treballar la teva mare? En tren? Sí. Què són? Els meus ulls. Els seus ulls? Tingues els ulls sempre oberts. Així no et passarà mai res. Recorda aquestes paraules. Els ocells ens estan mirant i em protegeixen. Però si són morts. No et tornis a dir mai més això. Em sents? Ells em protegeixen a mi i ara et protegiran a tu. Has conegut altres nens allà fora? No, he estat tot el dia sol. L'altre dia vaig veure alguns nens que jugaven al camp de futbol. Ja, però és que no m'agrada gaire jugar a futbol. No... Prefereixo estar aquí dins. Serà només aquest mes. Aviat tornaràs a començar l'escola i faràs nous amics. Vols llimonada? Vale. Què són aquests noms? Els seus noms? Ja et vaig dir que no estaven morts. Tot ésser viu necessita un nom. Com per exemple Miquel. On has tret aquest nom? És allà la porta al fons. Era el meu fill. Abans vivia amb mi, però va marxar. Era de nit. Jo no me'n vaig adonar. Estava dormint. Va marxar amb l'últim tren i no l'he tornat a veure més. I on és ara? No ho sé. Al sud d'Europa, suposo. M'escriu cartes de tant en tant i m'ha promès que aquest estiu vindrà a veure'm. Ja falta poc perquè vingui. I què hi ha a la seva habitació? Records. Segueixes sense voler sortir fora? Sí. Tot sol, tot el dia, en aquest pis. No estic sol.
no? No, estic amb l'home del quart. L'home del quart? Sí, em prepara llimonada i m'ensenya els seus ocells. Està molt sol, però aquí poc vindrà el seu fill. Aquest home no té cap fill. Sí que en té. On vas? És que la meva mare... Ja t'he dit que no era bona idea sortir a fora. Però és que... Seu, et prepararé una infusió de menta. Vale. Recorda que no és segur sortir a fora. Ja saps que aquí dins estem més protegits. Sí, sí. Des d'aquí ho podem veure tot. Si surts a fora, no et podré protegir. Aquí no et passarà res dolent. Ja. Si ho fas, te n'arrepentiràs. T'arrepentiràs d'haver marxat. Vaig parlar amb diversos veïns i m'ho van explicar. El fill d'aquest home va morir quan tenia la mateixa edat que la teva. Ells vivien sols i un dia el nen es va escapar. Es diu que fora era molt fosc i el nen va caure i el va embestir el tren. Ell no s'ho ha perdonat mai i es creu culpable per no haver-lo vigilat prou bé. Et vaig dir que nosaltres et protegiríem. Ara tornes a estar segur. Ara tindràs els ulls sempre més oberts, fill meu. Mais les montagnes, mais oui, madame, cela que je laissais mon cœur, cela que je viens retrouver mon âme.